Química. Tots creiem que la química és solament de laboratori, d'experiments, i això no és veritat. Al nostre món hi ha química a tot arreu. Hi ha reaccions a moltes accions quotidianes que fem dia a dia, o processos que passen sense que ens donem compte. Això és gràcies a les reaccions químiques. Una reacció química consisteix en el canvi d'una o més substàncies en altres. Per exemple, la corrosió de l'oxidació dels metalls en presència d'aire i humitat. És molt probable que hagueu vist algun d'aquests casos dels efectes d'aquesta reacció química en el deteriorament de la intempèrie com maquinàries, automòbils, cargols, entre molts d'altres. El ferro és un metall que s'oxida molt fàcilment per l'acció combinada de l'aire i humitat, formant un òxid de color vermell anomenat rovell. El rovell es pot observar en les següents fotografies en una fulla i un cargol molt oxidats. La seqüència del procés d'una oxidació és així. Quan la primera gota d'aigua arriba a la superfície del ferro i s'oxida. Aquest ferro, que és sòlid, té 2 electrons per donar a l'oxidació, que és una reacció redox. Amb els electrons que s'alliberen en l'oxidació es redueix l'oxigen de l'aire en la vora de la gota d'aigua. L'oxigen, que és gas, més 4 hidrògens tenen 4 electrons per donar. Llavors podem veure que es formen 2 molècules d'aigua líquida. A l'últim pas, els ions que es van formar en l'ànode pateixen una oxidació posterior en l'oxigen i donen lloc a òxids de ferro. El procés electroquímic exposat explica que la corrosió es dugui a terme ràpidament en un medi àcid, ja que els protons actuen de catalitzadors, els que es desprenen de l'oxidació del ferro 2 a ferro 3. Coincideixen amb els necessaris per a les primeres fases. Podem observar que en les reaccions tenim 2 de ferro i podrem obtenir un òxid de ferro.